Benvinguts a una nova edició del Temps de Neu. Aquesta setmana ens esplaiarem a gust amb la medalla d'or d'Oriol Cardona en els europeus d'esquí de muntanya disputats avui a Ull. Llàstima, llàstima que l'esquí de muntanya no hagués estat ara mateix modalitat olímpica a Pequín, perquè l'Oriol possiblement hagués rescat, com la Caral Castellet, una bona medalla. Comencem. La natura a un sol pas. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya patrocina aquest espai. Soc la Clara Serlabós i treballo com a guarda del refugi de la Pleta del Prat, aquí a Tavascan. El meu dia a dia, doncs ens llevem ben d'hora per començar a preparar esmorzars, encenem la llar de foc perquè estigui el refugi calent i quan la feina ens ho permet, doncs intentem fer una escapadeta a primera hora o inclús molt sovint ho fem també per la tarda quan pleguem o puja foquejant o agafem l'última cadira i intentem aprofitar aquest entorn tan bonic que tenim. Diu que té una filla. Avui al matí, bueno, per mi ha sigut un regal. La neu estava superbé, ara tota la nit nevant, ja va començar ahir la tarda, i hi havia pues, 20-30 centímetres de neu nova, i ha sigut espectacular. Bona nit i pantalons. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Pirineu francès, la cara bonica del Pirineu, patrocina aquest espai. Espatlla contra espatlla, Toni, a punt d'anar a esquiar i mentrestant la fem petar. Va, què m'expliques avui? Mira, l'altre dia vaig veure un dels reportatges del Temps de Neu que pujàveu al cim de Bastiments. Sí. I veu fer unes imatges precioses, sí, amb un fotògraf. Sí, el Pep Imac, sí. Mira aquestes imatges. Mare i mamà que hem de cobrir els de llum. Doncs, mirant aquestes imatges que em van encantar, per cert, des del cim de Bastiments es pot arribar a veure el Golf de Roses, fins i tot ha de ser un dia extraordinàriament clar, eh? Veient aquestes imatges, em va acudir que un dia et podria explicar la quantitat d'imatges maques que hem arribat a fer al llarg de tota la història del Temps de Neu. Aviam si ho milloro, va! Mira, d'entrada, al cim de l'Aneto, des de l'helicòpter, cada any sortíem amb l'helicòpter a fer l'estat de la neu, mira la creu del Centre Excursionista de Catalunya i aquí veuràs ara el pas de Mahoma, el famós pas de Mahoma, unes imatges espectaculars. De quan no hi havia drons, eh? I s'anava amb helicòpter. Exacte, exacte. Aviam, t'he de dir que el cim de l'Aneto també es veu des de la Queira, molt bé, des de moltes estacions, sí, i des de Ferrer, sobretot des del Galliner. Montserrat, des del cim de la Tossa d'Alp. Que maco! Aquestes imatges també es veuen des de la Molina, des de Masella. Són imatges molt fàcils de veure amb uns esquís als peus. Tota 2.500 aquí. Exacte. I ara saltem a un altre continent, Llac Tahoe. Ah, mira! Heavenly Valley, l'estació de Heavenly Valley. Mira com s'esquia. De fons, les aigües blaves del Llac Tahoe. Unes imatges molt boniques. A l'oest americà. Entre Nevada i Califòrnia. Continuem a Amèrica. Anem a l'hemisferi sud. San Carlos de Bariloche. Ferro Catedral. El llac Nael Huapí. Són imatges de neu esquiant al fons amb aigües dolces. Toni, fas una mica de ràbia, eh? Que ho sàpigues. Ara anirem a aigües salades. Narvik, al nord de Noruega. Aquest port va ser molt important, és un dels ports importants del nord d'Europa, però té una estació d'esquí, amb cota alta, 1.500 metres. I cota baixa? Zero. Per què? Perquè acaba al mig del port. Que bo. Si et descuides, imagina't, te'n vas a l'aigua de pet. Sí, hi ha pesca, ni tant de pescar. Narvik, exacte. Estàvem treballant al Veleta, amb el Lluís Riola. Sierra Nevada. Sierra Nevada, sense llum ni res, quan de sobte vam veure Granada al fons de les imatges. Lladres, quin luxe. I ja que estem de nit, clar, anem a la Cerdanya, anem a Masella. Esquí nocturn. Esquí nocturn, estació il·luminada. Pots veure perfectament tots els pobles, la majoria dels pobles de la Cerdanya i, evidentment, Puigcerdà. I ja que estem de nit,
Has esquiat alguna vegada? Has vist alguna vegada aurores boreals? Aquesta pregunta ofèn. Sí, però per la tele. Jo les he vist en directe, les he vist durant els Jocs Olímpics de Lillehammer, per exemple, vam tenir aurores boreals pràcticament cada dia i és el millor espectacle que he vist jo en la meva vida amb uns esquís als peus. El que us deia, fa ràbia o no fa ràbia en tenir real? El Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida t'ofereix aquest espai. Encara queda lluny el solstici d'estiu, però les falles van cremar de forma anticipada en un enclavament idíl·lic, el Santuari Romànic de Sant Climent de Taüll. Puntàs per als organitzadors dels Campionats d'Europa d'esquí de muntanya, deixant bocabadats a tots els presents, públic i atletes, en la inauguració oficial d'una competició que s'allargaria durant 4 dies a l'estació de Vuitaüll. Dels 18 països de competició, menció especial per a Suïssa. Dels 26 ors que hi havia en disputa, en van arreplegar 11. La gran esperança local, Oriol Cardona. Les bones notícies arribarien el primer dia, en la seva prova preferida, l'esprint. El que seria un esprint és agafar l'esquí de muntanya i comprimir-lo en una cursa de 3-4 minuts. I és un format doncs, que té una pujada i una baixada, i durant aquesta pujada hi ha uns trams amb zetes amb conversions, hi ha uns trams on t'has de ficar els esquís a la motxilla i es puja caminant, i hi ha un tram final que tornen a ser zetes o conversions, que s'arriba a dalt esquiant, i un cop arribes a dalt treus les pells i baixes. I això ve a ser doncs, això, un petit resum de l'esquí de muntanya, i s'ha fet més de cares a que sigui un esport doncs, que es pugui visualitzar molt millor. És un format molt explosiu i molt visual, que es pot seguir perfectament i dona aquest toc de show i de curses més apretades d'esquí de muntanya. L'esquimo serà olímpic a Cortina d'aquí a 4 anys. Arrasaran a casa els italians? S'ha de dir que el que seria l'esquí de muntanya clàssic, els italians segueixen estant molt per sobre la resta. Però s'ha de dir que els formats olímpics són uns formats molt diferents a el que és l'esquí de muntanya més clàssic, no? És el format sprint i una individual que s'assemblarà molt a un sprint. Aleshores, en aquest format, que és més objectiu, que està més acotat, l'aventura i la incertesa perd pes en favor de l'ordre, del rendiment, de tots aquests atributs que exigeix un programa olímpic, doncs jo crec que en aquest format ells no seran tan competitius com sí que són en una cursa més d'aventura, no? Ells, el que és l'aventura, són molt bons. I jo crec que aquí, doncs, sincerament, com hem vist avui a la cursa sprint, doncs, realment hi ha oportunitats i de fer bons resultats. I en aquest sentit, jo crec que el format olímpic beneficia tot el que no serien els països que no són Itàlia. L'anàlisi de Marc Pinsac del que pot passar en els pròxims Jocs Olímpics afecta de retruc l'Oriol Cardona. Molt superior a la resta en la final de l'esprint, l'Oriol té ara 27 anys, per tant, el banyolí es plantarà amb 31 a Milà Cortina. Potser li faltarà l'explosivitat demostrada aquí a Vuitaüll, en una prova en què tot es decideix en menys de 3 minuts, però la previsió és que hi arribi com a punta de llança de la delegació catalana i estatal. A Vuitaüll va ser tan superior, va anar tan sobrat, que va treure més de 5 segons a la resta, en una exhibició senzillament portentosa. Plata i bronze, respectivament, l'italià Ernesto Canclini i el basc Íñigo Martínez. La veritat és que de sensacions no em trobava molt bé al començament, però sí que ha sigut sortir a la final, he fet un canvi de xip, he sentit de tota la gent que hi havia animant, família, amics, i això m'ha donat un punt de motivació i un punt d'energia que ha fet que, bueno, que al final pogués treure forces d'on no n'hi havia. Si a l'esquí de muntanya hagués estat disciplina olímpica ara mateix a Pequín, què hagués pogut fer? L'Oriol, explica-m'ho tu. Ostres, això és fer una mica d'esport ficció, però el que podem afirmar 100% segur és que hagués sigut competitiu i hagués estat en disposició de fer un grandíssim resultat. Medalla, campió olímpic,
bueno, això ja és més complicat, però que hauria estat allà lluitant, això és per descomptat. Una cursa vertical és només una cursa de 20-30 minuts de pujada. És la cursa on poder t'exprimeixes més i es tracta només de que guanya qui té més motor. Al final són 20 minuts a tope sense que sigui res tècnic i és apretar, apretar, apretar fins al final. Jo avui em trobava bé al començament, he sortit molt motivat. Respecte a la victòria d'ahir tenia moltes ganes de fer-ho bé i pensava, bueno, penso que és una cursa que se'm dona bé i poder pagar el sortir massa ràpid i estar cansat d'ahir, a la mitja cursa ho he pagat i no m'han quedat forces. I llavors he intentat aguantar com he pogut, m'he refet poder una mica al final, que he avançat alguna posició, però bueno, ja m'he quedat molt enrere. Si s'haguessin disputat la modalitat d'esquí de muntanya a Pequín, et veies disputant una medalla? Tu diràs, sí, clar. Home, si haguessin sigut ara, sí. Però, bueno, clar, això és molt hipotètic i de ficcions no se'n viu, però sí, crec que estic en un bon moment de la temporada i si just hagués coincidit ara, doncs sí. També et dic que si hagués sigut olímpic, tothom s'ho hagués preparat millor i poder les condicions dels altres rivals i dels altres corredors hagués sigut diferent i haguessin arribat també més preparats. Per tant, mai se sap. L'esquí de muntanya estarà a Milano Cortina 2026 com a esport olímpic en total dret i la gran incògnita és si estarem al 2030 també o no. Amb això no ho sap ni el director del Comitè Olímpic Internacional, tenim bones referències amb ell, però també depèn molt de si es fa doncs, aquí, si es fa a Sapporo o es fa a Salt Lake City, on es faci. Sapporo o Salt Lake City, al Japó? O als Estats Units, zero o molt poc interès en l'esquí de muntanya. Aparquem a on aniran els Jocs del 2030 i les polèmiques al voltant de la possible candidatura de Pirineus Barcelona i centrem-nos en el jovent que puja, per exemple, Maria Costa, bronze en l'esprint categoria sub-20. He sortit a donar-ho tot amb mentalitat de guanyadora i res, al final he aconseguit la medalla de bronze i estic més que satisfeta. En sub-18, 17 anyets ara mateix, Biel Pujol, plat en sprint en el seu debut en uns europeus. La veritat és que les tres rondes m'he notat molt bé. Tot he arribat quasi primer dalt o primer, i a la final això anava molt bé fins a la part de dalt, però les cames ja anaven molt, molt cansades, cremaven, però bueno, hem arribat segons la meta, molt contents, i ara a seguir lluitant i sabem que estem allà davant. L'esquimo serà olímpic d'aquí a 4 anys a Cortina. Hi veurem algun d'aquests jovenets? Bon dia des de la Vall d'Aran, bon dia des de la Vall de Ruda. Com podeu veure aquí a la zona central del Pirineu, tots són terrenys així una mica més agrestes, crestes, canals, zones de roques i terreny una mica més obligat a l'hora de fer esquí de muntanya. Per tant, per moure's amb agilitat, eficiència i seguretat en aquest terreny, el que necessitem és saber una mica de tècniques de encordament, cramponatge, utilització de piolets. Amb quina finalitat? Doncs bàsicament treure-li tot el suc i tot el partit al terreny aquest fantàstic que tenim. Avui amb el Marc i la Emma aprendrem les tècniques bàsiques per poder disfrutar aquí darrere. Aquí provem de fer un buit, un fals buit d'encordament. Sí, ara passaria per aquí. I ara així. Per tant, ja no el passo. Així, ja agafo perfecte. Així i ja està. Molt bé. I ara m'escolta per aquí. Has de pensar en la corda, no amb la politja. Que per aquí en costat pot córrer la corda. Cap aquí. Doncs llavors està al revés. Treno. Molt bé. Sí, regules, obrint i tancant el braç. La velocitat de baixada. Vinga, fins al final de la corda. Sense por. Vinga, una mica més. Baixa, baixa. Fins al final de la corda.
I ara derrapes una miqueta més i vas estirant la corda avall. El mateix baixar i estires la corda, va. Vinga. Aquí no està més gelat, aquí va. Vinga, derrapa una mica. Sí. Bé, de peu i sense por, molt bé. Com veus, Marc? Arribarem? Molt bé, estem aquí encarant un ràpel. Hem practicat el nus de la por i tenim el Marc que va baixant per poder seguir progressant aquesta cresta i encara ens queda un trosset fins a l'altre. Espero que us hagi agradat i ja sabeu, si en voleu saber més, aquí, a la Vall d'Aran, al Parc Nacional d'Aigüestortes i Sant Maurici, el terreny ideal per posar-ho tot en pràctica. I d'aquí a objectius més grans. Vinga, fins aviat! Second every day I spend hoping we never change loving you never way ahead. Toni, segur que hi ha algú que es pensa que donem voltes i voltes i voltes a la cadira i que no esquiem mai amb les històries de neu. Doncs va, els hi demostrem que quan arribem esquiem, no? Segueixo, però a poc a poc. Vinga, a poc a poc. Vinga. I bona lletra. Som-hi! Aquesta és plana, aquesta és plana, però d'aquí una estona baixarà. Toni, et sembla que fem un relleu? Li dono la càmera al Marc Boix, al nostre càmera del temps de neu, i que continuï ell gravant. Va, som-hi, vinga! Vinga, relleu! Millor que estàs assegut al telecadira, eh? Sí, Víctor, però a la meva edat he d'anar en compte ja, eh? I a poc a poc. Us ho hem passat bé. Et queden més històries, oi? La setmana que ve, per això, eh? La setmana que ve. Històries de neu. I'm happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag, I'm useless, but not for long, the future is coming on. Bona nit, família. Hem tornat al Sunset Park Peretol d'aquí Gran Valira. Lo primer de tot, felicitar els nostres herois a la Caral per aquesta medalla de plata històrica en Halfpipe. No miss tu, en Halfpipe. I aquest diploma olímpic pel Javi Iso, sisena posició en la primera final olímpica de bíquer de la història. Així que supercontents, felicitats, nois. Brutal. Ja que estàvem aquí al Sunset Park
de Gran Valira, el que us vull explicar és com fem els canvis sobre els rails o sobre els calaixos, que són els pretzels. Sí? Quan fem aquest canvi de sentit de rotació, creem una petita fricció, una petita derrapada sobre els esquís i el que fem és frenar. Bueno, bé, com podeu veure, aquí al Sunset trobem mòduls on no trobem el lloc més. Sabeu que m'encanta d'aquest lloc? Trobo un mogollon d'amics, i això és el que més m'agrada. Ripar amb col·legues. Un any més, el Temps de Neu us regala uns esquís. Els del programa volem que aneu amb el millor material possible a pistes. Per aquest motiu es tracta que busqueu el nostre cotxe i us feu una foto amb ell. Sigueu originals, divertits i potser una mica bojos, però amb mesura. Un cop la tingueu feta, dues opcions. La primera via Instagram. Heu de seguir el compte del programa i a continuació penjar la foto amb l'etiqueta Concurs TDN. La segona opció és via pàgina web. Entreu-hi i busqueu l'apartat corresponent. Vinga, que tingueu molta sort! Totes les pistes d'esquí al Canell amb la nova sèrie Fènix 7 de Garmin. Sens dubte, l'alemany Christopher Groder és un dels referents d'Andermin amb ell. Groder va guanyar l'hora Pequín en Skeleton. El manresà tetraolímpic va acabar en la 24a posició. Quim Salarich tenia moltes esperances en l'eslàlom, però no va poder superar la primera baixada. La seva família va seguir en Quim via videoconferència. Coses que passen, tot i tenir bones sensacions, no hem pogut acabar la carrera, però bueno, estem en el bon camí, la projecció és molt bona i tenim molta ambició i moltes ganes per al futur seguir donant guerra. È una medaglia d'argento che sa quasi di platino. Aquesta medalla de plata té regust de platí, deia Sofia Goggia, i no és per menys. L'italiana va tenir una esgarrifosa caiguda 11 dies abans de l'inici dels Jocs. Volia defensar el seu títol olímpic de descens com fos. No es va operar i 3 setmanes més tard prenia la sortida i acabava en una més que meritòria segona posició, només superada per la suïssa Corinne Sutter. Una altra suïssa, Lara Gutberami, feia bo el pronòstic i s'enduia l'or en el supergegant. Per la seva banda, la també suïssa Michelle Gissing completava la seva actuació olímpica, iniciada amb el bronze al supergegant, amb l'or en la combinada, sens dubte la prova més completa. Qui se'n va també amb un bon regust dels Jocs de Pequín és el líder de la Copa del Món, el suís Marco Odermatt. En un dia emboirat i nevant, va penjar-se la medalla d'or en l'eslàlom gegant, una medalla per a fer callar les boques que l'havien criticat per no rendir com s'esperava d'ell. Si som al cinema Maldà, i hi som, és que això és cinema de neu. Víctor Riverola. Com estàs? Va, sorprèn-me, què portes avui? Un petit apunt. La setmana passada parlàvem d'Itàlia, ens vam deixar en el tinter que si visiteu Torino, a part de la Mole Antonelliana, que és el museu del cinema espectacular, hi ha el museu de la muntanya Duca degli Abruzzi, el duc dels Abruzzos, que és un dels museus dedicats a la muntanya més espectaculars, amb Aldo Aldesi, el director, del món. O sigui, el Festival de Torelló segur que tenen molt bon rotllo perquè formen part de la mateixa organització. Si visiteu Turín, el Museu de la Muntanya de Turín val molt la pena. Visita obligada. Seguim. Dit això, avui toca una mica de safareig. Vam dir que parlaríem també de Famoseo. Abans que res, Mario Casas. Sí, l'actor, sí. Vall de Núria. Home, sí, clar. Expediente X, Gillian Anderson. Sí, Dan Scully. Dan Scully. No és la Dan Scully, és la Ruth Bové. Ruth, Vall de Núria. El Mario Casas va rodar una pel·li a Núria, no? Sí, Víctor, estem a Vall de Núria i aquí es va gravar la pel·lícula de Contratiempo amb els actors Mario Casas i José Coronado. Ruth, Núria, moltes gràcies.
Veus? És la màgia, és la màgia del cinema, allò del... Pss, pss. Doncs mira, el safreig. Ja no només el Mario Casas, molts actors, molta gent coneguda avui en dia ha volgut fer cinema de muntanya, ha volgut anar a rodar a la muntanya. La Núria i en Ramon, parlant de Vall de Núria. Però la Núria té nòvio. De qui estem parlant? Qui és la Núria? Qui és la Núria? Concha Velasco. Qui és el Ramon? Toni Leblanc. T'imagines? Concha Velasco i Toni Leblanc. Amor bajo cero. Amor bajo cero, rodada a la Molina. Pel·li d'aquestes que el Santiago Segura tindria un filón aquí, no? Clar, si parlem de famosos, si parlem de gent, la Concha Velasco, evidentment, abans d'anunciar Indasec, ha fet mil i una pel·lícules. Però inclús va rodar una pel·li a la Molina. En Jordi Pons també ens explicava que la Maria Antònia Simó havia rodat a Montserrat. Però ara que parlem de gent coneguda de casa i de fora de casa, Hollywood, molta gent no ho sap, està plegada de gent que esquia. Robert Redford, amb el Festival de Sundance, i el Treat Williams, Roman Polanski, Atome Goyan, Clint Eastwood amb 90 i pico i escaig anys. Encara esquia? Encara esquia i força bé. Hi ha unes imatges divertidíssimes del Roman Polanski quan encara estava als Estats Units amb el Jack Nicholson dalt d'un telecadira bestials. Saps qui li agrada molt la muntanya? També esquia a Jackson Hole, a Wyoming, i és un grandíssim defensor del medi ambient i que va fer un documental sobre la vall de Hetch Hetchy que volien protegir per no inundar-la i fer una presa? Ara et sorprendré. No ho sé. Harrison Ford. Harrison Ford, que té una formiga, no sé què, Harrison Fordy, que té una formiga al seu nom, per cert, és un grandíssim defensor de la natura i de la muntanya. I també és un grandíssim esquiador. Juntament amb molta gent, com el DiCaprio, als Estats Units, que també estan lluitant per salvar o per preservar el canvi climàtic, etc. Si parlem de famosos, si parlem de gent que esquia, si parlem del cinema, també hem de parlar de gent que ha treballat en altres camps, com és l'ecologia, el cuidado per al medi ambient o la creació d'estacions d'esquí. Robert Redford, no només amb el seu cercle d'amics als Estats Units, amb el Festival de Sundance, i amb en Robert De Niro, han treballat moltíssim per preservar àrees d'esquí i àrees, diguéssim, una mica amenaçades per la naturalesa. Aquest, diguéssim, volem trencar també una llança al qui al temps de neu o al cinema de neu en favor d'actors o d'estrelles que no només esquien, sinó que també treballen per protegir la muntanya. Us heu quedat amb tota aquesta quantitat de noms? Els té tots al cap, Víctor Rivarola. Doncs fins aquí aquest temps de neu. La setmana que ve serem aquí, a l'Snow Park del Peretol d'Andorra, amb una medalla olímpica, el suec Henrik Arlaud, amb un diploma olímpic, el madrileny Javi Lliso, i amb un altre olímpic a Pequín, Thibaut Magnin. De què parlem? De freestyle. Fins la setmana que ve.